Sento que moltes vegades la gent no em valora. M'esforço per res, ningú m'estima. Per què m'esforço si ningú té en consideració tot el que faig? Aquestes afirmacions que a vegades ens diem estan basades en la recerca d'una recompensa. A tots, en més o menys mesura, ens agrada que ens donin les gràcies o que valorin allò que fem. A la paraula de Déu hi trobem aquesta meravella a Mateu, capítol 21, verset 42. És Jesús mateix citant un salm, concretament el Salm 118, verset 22, que es va complir en ell. Jesús els digué: no heu llegit mai el que diuen les Escriptures? La pedra que rebutjaren els constructors s'ha convertit en la clau de l'arc. És el Senyor qui ha fet això. Ha estat un prodigi als nostres ulls? Jesús va ser i continua sent la gran pedra que alguns van rebutjar. Sense ell, aquest devocional que estàs escoltant no s'hauria creat mai. Ell va ser el fonament del que avui coneixem com a cristianisme, que originalment vol dir seguidors de Crist. Qui segueix Jesús, qui se sent cristià, ha de saber que també ell, com a seguidor de Jesús, la roca, com hem vist abans, serà rebutjat. Si amb Jesús ho van fer, amb nosaltres també. Tot i ser rebutjat, va arribar a ser la pedra preciosa que alguns sí que hem valorat i sobre la qual hem construït i estem construint la nostra vida. Tot el que Jesús va fer, ho va fer amb gran goig, tot sabent que seria rebutjat per molts, però també sabia que molts altres l'acceptaríem, com tu i jo, i que durant la seva vida a la creu per nosaltres, per tu i per mi, complia la voluntat del seu Pare. I això li va donar la satisfacció més gran. No importa si les altres persones et menyspreen, no t'entenen o no valoren el que fas. Sí que fa mal, però per qui fem el que fem? Si ho fem buscant una recompensa, ja l'haurem obtingut quan algú ens digui gràcies. Però si no busquem res i simplement ho fem per amor a Déu, encara que ningú ens recompensi públicament, el nostre Pare, que tot ho veu, ens recompensarà en secret. Si estàs buscant Déu, si tens el desig de trobar-lo i et dol el menyspreu, recorda que formes part de la pedra preciosa. I per afegidura, tu també ets preciós i preciosa. Repeteix amb mi: estimat Jesús, ajuda'm a no donar importància al menyspreu de les persones. Tu vas ser rebutjat per molts perquè no van voler veure qui ets realment. Senyor, et reconec que em fa mal que les persones em rebutgin, però ensenya'm a no posar la mirada a les recompenses temporals, sinó en tu, sabent que la veritable recompensa ets tu. Amén. Que tinguis un dia molt beneït.